els administratius, perquè clar, nosaltres els hi hem de donar una atenció molt més ràpida amb un pacient amb aquesta etiqueta, ells el que veuen és aquesta icona de color verda. Si no sabem ben bé què identifica cada color, podem anar en aquesta llegenda i ens surt el color verd és un PCC, aquest color lila és un pacient maca, i llavors això a l'administratiu li dona molta informació perquè sàpiga actuar correctament en cada moment. Des de l'HC3, el que veiem, aquí tindríem un pacient qualsevol, que no el tenim identificat, i aquí ja veiem marcat, que és un pacient maca, té aquest puntet de color groc, i amb un pacient PCC té el puntet d'un altre color. Llavors, aquí el que veuríem són les seves dades, i aquestes dades, doncs, una mica les directrius, i el que us volia recordar era que aquí baix hi ha el fitxer PDF, que si l'obrim, el que veiem és el pla d'intervenció individualitzat compartit amb tota la informació que tenim. I això és el que es veu des de l'HC3, per tant, des de qualsevol centre hospitalari, des de qualsevol altre centre, un CUAP, per tant, és molt interessant que també sapigueu per on es pot veure i què és el que es veu.